Celebrarem el Dia Mundial del Teatre, un dia especial. Tots sabem que les autoritats, les institucions, estan fent uns dies de dol i això comportarà que no hi hagi parlaments de tipus institucional. I destacar també la presència de la senyora Rosa Maria Moncada, germana de l'escriptor Jesús Moncada, que ens ha vingut a acompanyar perquè avui l'escena que farem a posteriori serà a partir dels textos i del món d'en Jesús Moncada, del seu germà. És un honor que ens hagi acompanyat i li agraïm des d'aquí. Però abans d'entrar pròpiament en matèria, sí que demanem de fer un minut de silenci en honor de les víctimes aquest. Doncs aquí va el missatge del Dia Mundial del Teatre d'aquest any. Els veritables mestres del teatre es troben més aviat fora de l'escena i generalment no tenen cap interès en el teatre com a màquina per repetir convencions i reproduir clixés. I Maquinensa, que va ser el títol que li donava el Marc Rosic a aquest recull, a aquesta dramatúrgia que ell crea a partir dels textos d'en Jesús Moncada, podem descobrir claus del seu món literari i alhora personal i alhora les seves preocupacions. Cadascú el va sentir morir en un moment diferent. Al llarg de més de 13 anys de malesa. Si es volguessin posar d'acord sobre quin dia, quin any, quan va ser l'hora de la defunció, no entrarien mai l'aigua clara. Passant per l'Ebre. Mallol Fontcalda, com peix fora de l'aigua, al Cafè del Moll, regentat per l'Estanislau Corbera. Estanislau i Mallol asseguts a la taula de la botifarra. Nelson assegut a la barra d'esquena al públic. La botifarra és un joc de muts. Pareu compte, només se poden dir les paraules pròpies del joc. Delego, contro, recontro Sant Vicenç. Si no pots confiar en la teua parella de botifarra. Al final, senyor secretari, heu caigut a la temptació. Avui és el moment. Cronides ha acompanyat l'alcalde de visita als despatxos de la governació provincial. Dos, la presa que estan construint ara és la del primer pantà, que no té cap conseqüència negativa pel poble, al contrari. 3. Després del conyac per al secretari, serveixen 4 gots de rom. Ell sempre té ganes de reprendre la partida que va deixar a mitges. L'esperit d'Arquimedes Quintana ha aparegut al Cafè del Moll, com si hagués acudit a la crida del vas de rom, però els altres no el veuen fins que obre la boca. Com que no l'havia vist mai aixina, de viu en viu... Però d'on l'heu tret, aquest carallot? De Barcelona. I sigo veritat o mentida, jo n'hi he vist fer proeses. Cafè, jo no he perdut mai cap càrrega, però com que no saps el que et pot passar, he volgut que vegues el riu i que sàvies el que t'ajues si vens en jo. Entrada en el cafè i comença a relatar els fets. Mica en mica s'hi aniran sumant Nens Delson i l'Alfons Garriga, com si visquessin una història en temps real. Lleve pactes ja vingut, inexperiens profundes, lleve pactes ja vingut, una emoció que mi monga, lleve pactes ja vingut, un sentiment de vous, sentiment personal, sentiment íntim. Els braços. I a conseqüència de l'èxit d'aquell viatge, el sistema de cercar en bèsties se va adoptar de seguida a totes les mines de la conca. Bones notícies. L'ENER, davant la imminència del final de les obres de l'embassament de Riba-roja i de la nostra determinació de no cedir, finalment i encabat de tantes batalles, s'ha vingut a acceptar les condicions exigides. Entre ells i la cooperativa de ciutadans construirem el nou poble a la partida de la Plana, al marge dret del Segre. Companya Penélope! Perdó! Companya! Companya, sí, companya! T'han d'estar tan agraïts pel paper que ha jugat en la resolució d'esta crisi. Bé, resolució. Encara queda molt per lluitar. Però no t'he vingut a xerrar d'això, companya. Llavors, de què? Segur que et deus preguntar. Quina trampa em pare la bruixa de l'Eucofrina? O la mala puta, si vols, però jo no te n'estigues.
En quin parany me vol enganxar? Tens raó. No he set precisament una persona de fia. Tothom ho sap des del dia que vas posar els peus al poble. Fica't en la meua pell de llavors, només el cap d'un any d'acabada la Guerra Civil. Imagina't lo pastel, una mequinensa republicana, farcida de gentussa d'esquerres, a la mercè d'un capellà revengiste i una majordoma fanàtica. Mos vam assossegar. En tres cada setmana i alguna escadussera de propina, a l'hora de la migdiada, ja fiem. Oh, si una idea furibunda! Gemma Fundu! Oh, laissez-moi que je redonde! Gemma Fundu! De se sent sec i llunyà el soroll d'una casa que s'enfondra.